a tots els nens i nenes de la classe dels nins, com esteu? Jo estic molt bé, però la veritat us trobo molt a faltar. Bueno, aquests dies ja sabeu que ens toca quedar-nos a casa, però bueno, estic segura que esteu aprofitant per fer moltíssimes coses amb els papes, les mames, els germans, les germanes. Segur que esteu fent moltes manualitats, que esteu explicant contes, que esteu jugant, pintant, que, bueno, cantant, ballant, mil coses. Està bé aprofitar aquests dies per fer moltes coses tots plegats. I després doncs ja ens veurem a l'escola una altra vegada i amb moltes ganes de fer-vos una abraçada molt gran. I sobretot un petonet gegant per les meves fulles. Bé, jo estic aquí avui perquè, bueno, si en aquests dies que esteu fent moltes coses teniu algun moment que us avorriu, que també pot passar, i no passa res, perquè mira, amb l'avorriment és quan se'ns ocorreixen les millors idees de totes. Però bueno, si teniu algun moment d'avorriment, sempre us podem posar, bueno, aquest vídeo on us explicaré un conte que ja tots coneixem, a veure si el coneixeu. És l'ovelleta que va venir a sopar. És el conte que estàvem treballant l'última setmana. I jo sé que el coneixeu perquè el vam representar a l'escola, però bé, m'ha vingut de gust explicar-vos-el. Així que comencem. Doncs comencem amb l'ovelleta que va venir a sopar. Un altre cop, sopa de verdures, es queixava el vell llop. Tant de bo tingués una ovelleta. Em faria un bon estofat, el meu menjar preferit. Just aleshores, era una ovelleta que picava a la porta. Què puc passar? Va dir l'ovelleta. Sí, estimada, passa, passa. Arribes just a l'hora de sopar, va dir el vell llop en to burleta. L'ovelleta tremolava de fred. I ara, va pensar el vell llop, no puc pas menjar-me una ovelleta que estigui tan gelada. Odio el menjar fred. I la va apropar a la xemeneia perquè s'escalfés. El vell llop va buscar la recepta d'un estofat al llibre de cuina. Li venia salivera només de pensar-hi. L'ovelleta també tenia molta gana i li roncaven els budells. Rum, rum. I ara, va pensar el vell llop, no puc pas menjar-me una ovelleta si li ronquen els budells. Podria tenir una indigestió. I li va donar una pastanaga per menjar. El farcit, va pensar. L'ovelleta es va cruspir la pastanaga tan ràpid que li va venir cinglot. I ara, va pensar el vell llop, no puc pas menjar-me una ovelleta que tingui cinglot. Em podria fer venir cinglot, a mi també. Però el llop no sabia què fer perquè se li passés. Ho va provar llançant-la a l'aire, però no va funcionar. La va aixecar agafant-la pels peus, però no va funcionar. Li va fer voltes i més voltes, però sabeu què? No va funcionar. Al final el vell llop va agafar l'ovelleta a coll i li va donar copets a l'esquena amb la seva gran i peluda grapa. L'ovelleta va parar de tenir cinglot, es va reulir sota el pèl del morro del vell llop i de seguida es va dormir als seus braços. El vell llop tenia una sensació tan estranya. Era la primera vegada que el seu sopar l'abraçava i de sobte va perdre la gana. L'ovelleta roncava dolçament sota la seva orella, un ronc rere un altre. I ara, va xiuxiuejar el vell llop, no puc pas menjar-me una ovelleta que ronqui. El vell llop va seure al balancí, prop de la xemeneia,
amb la tenga ovelleta a la falda, i va pensar que feia molt de temps que ningú l'abraçava. El llop la va olorar un cop i un altre. Aquella ovelleta feia realment molt bona olor. Oh, va dir el vell llop, si me la menjo de seguida, no passarà res. I quan estava a punt de cruspir-se-la, què va passar? L'ovelleta es va despertar i li va fer un gran petó. No, va cridar el vell llop, no és just, sóc un llop gran i dolent i tu ets un estofat. Estofat, va dir somrient l'ovelleta i assenyalava el vell llop. Diop, li deia. Ai, senyor, dona'm forces, va remugar el llop. Te n'has d'anar. El llop va abrigar bé l'ovelleta i la va treure de casa. Ara vés-te'n, va cridar. Si et quedes aquí, et menjaré i després tots dos ens en penedirem. I va tancar la porta. Pataplam. A fora era fosc i feia fred. L'ovelleta va picar a la porta. Diop, va cridar. Puc entrar, Diop? Però el vell llop es va tapar les orelles amb les mans i va començar a cantar la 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 fins que no va sentir l'ovelleta. Finalment es va fer el silenci. Gràcies a Déu s'han anat, va pensar el llop. Aquí, amb un vell llop afamat com jo, no estava segura. Després va començar a pensar en l'ovelleta sola al bosc. Potser s'ha perdut, o potser s'ha congelat, o potser se l'han menjat, o no, què he fet? Va udolar el llop. Es va aixecar i va obrir la porta, però l'ovelleta se n'havia anat. El vell llop va sortir corrents cap al bosc. Ovelleta, ovelleta, torna, no et menjaré, t'ho prometo. Més tard, molt més tard, el vell llop va tornar a casa seva, trist, decaigut, cansat i sol. El llop va obrir la porta i al costat de la xemeneia hi havia l'ovelleta. Has tornat, va dir el llop content. No tens cap altre lloc on anar? L'ovelleta va fer que no amb el cap. Aleshores t'agradaria quedar-te aquí amb mi? Va preguntar el llop. L'ovelleta va mirar fixament. No em menjaràs, llop, de debò? I ara, va respondre el llop, no em puc menjar una ovelleta que em necessita. Em podria fer venir cremor d'estómac. L'ovelleta va somriure i es va llançar als braços del vell llop. Tens gana, estofat meu? Va preguntar el llop. Et ve de gust una mica de sopa de verdures? És el meu menjar favorit. I així és com l'ovelleta i el llop es van fer molt amics. Bé, espero que us hagi agradat moltíssim. I com ja us he dit abans, ens veiem d'aquí molts pocs dies. Aprofiteu aquests dies que teniu per les famílies. Un petonet molt gran a tots.